Deixa... Perdona, Kaoru. He vingut a fregar-te l'esquena. Em deixes entrar? Què? Espera, no entris, no! No pateixis. Ho faria tot jo per tu. Faria el que fos. Sí que està de broma, aquesta. Entro, Espera, no pots entrar! Què? Sigui com sigui, no està bé, això. Kaoru. Ui! Perdona. Ai, què ha passat? Oh! Què? Però... que ets poca vergonya! Es pot saber què li volies fer, ara, oi? Espera, quieta, Miyabi! Per què m'agafes? Qui és aquesta? Comiat. Ai, quin mal. Com estàs? Encara et fa mal? Em sap molt de greu. Si no hagués cridat, ens ho hauríem estalviat. Au, va, deixa-ho, si també ha sigut culpa meva. Però... qui és aquesta dona? És la Miyabi Kagurasaki. És la persona que s'ha encarregat de cuidar-me des que era petita. Vaja. A veure, Oi. M'agradaria saber si acabes de ser conscient del que estàs fent. És que... No et busquis excuses! Però per què està enfadada? Que no havies parlat amb casa teva i t'havien dit que et podies quedar aquí amb mi? Em sap molt de greu. La veritat és que me'n vaig anar de casa sense dir res. Què? Aviam si m'escoltes. A la teva edat hauries de ser una mica conscient de quin una n'has feta. La família Sakuraba fa més de 200 anys que es dedica al negoci dels quimonos. Avui dia, el grup Sakuraba és una de les empreses més fortes del país i a la família que la dirigeix la respecta tothom. T'hauries de comportar d'una manera més responsable. Hauries de mirar d'estar al nivell de la família Sakuraba. Em sap molt de greu haver-me'n anat de casa sense avisar. Però és que... sóc la promesa d'en Kaoru i... De cap manera. Aquest noi ja no hi té res a veure amb la casa dels Hanabishi. Ja no és un d'ells. Has de tenir present que la persona que es casi amb tu algun dia ocuparà el lloc de president del grup Sakuraba. O sigui que t'has de casar amb una persona ben adequada i no amb qualsevol. Pensa que aquest noi els Hanabishi el van fer fora. A més, els Hanabishi ja fa temps que van tallar la seva relació amb el Sakuraba. És evident que un noi tan mediocre i sense cap mena d'influència no et convé ni de lluny. Em sents? Au, va, marxem. Hem de tornar de seguida. Kaoru! Ja n'hi ha prou. Hem de tornar a casa. No ho vull. No em vull separar d'en Kaoru. No me n'aniré. Però què et passa, que no ho has entès encara? No puc pensar en ningú més que no sigui en Kaoru. Tota la vida he viscut per ser la seva dona, només per això. Però avui... Escolta, podries tornar a la casa dels Hanabishi. Si tornessis amb els Hanabishi, aleshores podríem estar junts. T'ho suplico, torna-hi, sisplau, torna-hi, Kaoru. Ostres... Ho sento. No puc tornar amb els Hanabishi. Però, Kaoru, sisplau. Em sembla que amb això t'hauria de quedar clar. Aquest noi no està al teu nivell, ni de lluny. Va, tornem a casa. Els teus pares estan molt amoïnats i t'esperen. Entesos, anem-se'n. Però deixa'm una estona més. Deixa'ns que parlem sols per última vegada, sisplau. Fes el favor. Quan hàgim parlat, et prometo que tornaré a casa, t'ho prometo.
D'acord, tu mateixa. Mira, em sento molt afortunada d'haver-te conegut. De petit eres una persona meravellosa, però ara... La veritat és que ets molt més honest i generós del que m'hauria pogut imaginar. Hauria sigut tan i tan feliç si haguéssim pogut continuar junts. Oh, però has pres aquesta decisió. No hi ha res a fer. Mira, oi, la veritat és que me'n vaig anar de casa als Hanabishi. Doncs perquè, en realitat, no sóc un Hanabishi. Què? Jo, de fet, em deia Kaoru Honjo. La meva mare es deia Kumi Honjo i el meu pare, Yuji Hanabishi, no estaven casats. Els Hanabishi s'hi havien oposat sempre rotundament. Però, quan tenia 5 anys, el pare va morir en un accident. De cop i volta, la família va canviar d'actitud. Van començar a dir que es farien càrrec de mi. La mare va accedir a fer el que deien els Hanabishi perquè no em volia veure patir. Durant tot aquell temps vaig estar interpretant el paper d'hereu, per no amoïnar la mare. Però no vaig poder arribar a convertir-me en un Hanabishi. Prou! Prou, sisplau! Aquesta dona va morir fa més de mig any. No en traurà res de recordar els morts. Oblida't d'una vegada d'aquesta dona. No! Com t'atreveixes a encarar-te amb mi? No gosis mirar-me així! Vinga, dona'm això! Dóna-m'ho! Obeeix-me! No siguis tossut! L'empresa dels Hanabishi té més de 300 anys d'història. Que no veus que algun dia en seràs l'amo? No penses agrair així que t'hagi criat? Desagrair! En aquell moment vaig decidir que marxaria de la casa dels Hanabishi. Això és un amulet que em va regalar la mare. És l'únic que vaig poder salvar. Aquí dins hi ha un tros del cordó umbilical. Aquest és l'únic record que em queda de la meva mare. Ara ja no em queda ningú que pugui considerar que és de la família. Aquella casa no era una llar, era una presó. O sigui que